Els Mossos d'Esquadra han alertat d'una modalitat de venda agressiva que afecta sobretot el col·lectiu de gent gran. Es tracta d'un sistema de venda en la que presumptes comercials d'algun servei contacten amb les persones a través d'una trucada telefònica i s'ofereixen per fer demostracions a domicili de diversos productes, ja siguin terapèutics, neteja d'ozó o productes relacionats amb la Covid-19, entre d'altres. Arran d'aquestes deteccions, des de Mossos d'Esquadra han difós diverses recomanacions per evitar ser estafats. Entre els consells que es donen hi ha el de no obrir la porta a persones desconegudes ni deixar-les entrar al domicili. Que si accedeixen a la demostració a domicili, concertin les visites quan hi pugui estar present algun altre familiar o persona de confiança. Recomanen que s'informin bé dels preus i que vigilin amb la lletra petita dels documents. Per últim, adverteixen de no signar res si no s'està convençut o es té qualsevol dubte i, per tant, que no es faci cap pagament ni es donin dades personals o bancàries. Així mateix també recorden de la necessitat d'avisar els Mossos d'Esquadra en cas de sospitar que s'està sent víctima d'una estafa.